Doncs jo vinc a parlar de la campanya del neologisme de l'any. Gràcies per pensar en nosaltres i convidar-nos. El que passa que aprofitaré que sóc aquí per parlar una mica més d'altres activitats de divulgació científica que fem des de l'Observatori de Neologia. I, per tant, la primera cosa que faré serà, si ho aconsegueixo, explicar què és l'Observatori. Perquè nosaltres vam néixer fa 33 anys, l'any 1988, a la Universitat de Barcelona. La Universitat Pompeu Fabra encara no existia. Però ens vam traslladar cap aquí, l'any 1994, cap a l'Institut Universitari de Lingüística Aplicada. I des de l'any 96, doncs, que té un reconeixement com a grup especial a la Universitat Pompeu Fabra i segurament vam ser un dels primers. L'activitat que us explicaré, la campanya del neologisme de l'any, la vam llançar l'any 2014. En qualsevol cas, el que heu de saber és que l'Observatori, al que ens hem estat dedicant aquests 33 anys, sense interrupcions, és a la detecció de les paraules noves en l'ús social dels parlants, entenent per paraules noves les paraules que trobem utilitzades a la premsa, a les xarxes socials, i que no són en els diccionaris encara. Molt bé. A l'Observatori, doncs, fem activitat d'investigació dins del grup IULATERM. Fem articles, fem tesis, però la tasca, diguem-ne, d'anar alimentant aquest corpus de neologismes el fem buidant textos. Fa tants anys vam començar a buidar premsa en català i en castellà, i amb el pas dels anys ens hem anat diversificant cap a textos de ràdio, de televisió, revistes no especialitzades i també cap a les xarxes socials, perquè el que volem oferir és un retrat cada vegada més fidel de l'ús neològic dels parlants. I si fins ara, fins als primers anys, això ho fèiem manualment, també amb la investigació tecnològica hem aconseguit fer també una bona part del que és aquest buidatge, fer-ho automàticament. La divulgació del coneixement, aquesta difusió cap a aquest retorn social, ha estat sempre un dels eixos vertebradors de l'Observatori de Neologia. Perquè com que ja vam néixer amb la voluntat de recollir aquestes paraules per oferir-les a les institucions perquè poguessin actualitzar els diccionaris, ja vam néixer amb una voluntat de tornar a la societat el coneixement que anàvem adquirint. D'activitats de divulgació n'hem fet diverses, a part de posar a la disposició pública els neologismes que anem documentant cada any i que les institucions fan servir per actualitzar els diccionaris, efectivament. I ara, abans de passar a parlar-vos del neologisme de l'any, us volia parlar un moment de la Neulosfera. És una iniciativa que vam engegar l'any 2014, gener del 2014, amb la parauleta rebalejar, de passar pel Raval. Doncs és una iniciativa que el que fa és portar cada dia en el mòbil, en l'ordinador de cadascú, a l'hora del cafè, del dematí, molt d'hora, el neologisme del dia. Amb aquesta iniciativa, que té molt de seguiment, hem aconseguit construir un diccionari de neologismes online que ara ja té gairebé 2.000 unitats. Per tant, diguem-ne que hem estat fent dues feines alhora. I ara ja sí, parlo del que és el neologisme de l'any, que és una campanya que fem anualment per triar el neologisme més representatiu de l'any. Aquesta campanya no ens l'hem inventat nosaltres, i segur que vosaltres la coneixeu per altres llengües. Nosaltres ens vam copiar del Word of the Year que fan per l'anglès des dels anys 90, però ells s'ho havien copiat de l'alemany, que això ja es feia des dels anys 70. L'any 2013 van engegar per al castellà des de la Fundeu, i nosaltres, que ja ho duíem en el cap, en aquell moment vam dir, doncs això ja està, això ara ho hem de fer per al català, i li vam donar un to diferent, perquè fixeu-vos que per les altres llengües no hi ha una participació ciutadana. I a més es triu la paraula de l'any. Nosaltres, com que som un observatori de neologia, el que fem
és demanar a la gent que triïn un dels neologismes, una d'aquestes paraules que els hi donem, una llista que els hi donem, perquè triïn quina pensen que és la paraula que ha estat més representativa de l'any, però que és una paraula nova. Per tant, els objectius que ens marquem, que ho teniu aquí a la pantalla, aquesta iniciativa, quan la vam engegar el 2014, ja vam fer que fos una iniciativa en la qual hi participava directament la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè el que diem és que la paraula que guanya el concurs, al final se n'acaba dient concurs, la gent diu el concurs, doncs la secció filològica se la miri amb bons ulls per incorporar-la al diccionari, finalment. Per tant, de manera senzilla podem dir que un dels objectius és acostar la neologia com a disciplina de coneixement als parlants i d'altres fer-los partícips de la decisió de triar el neologisme més representatiu de l'any, que sembla molt poca cosa, però que amb els parlants els fa sentir que participen en una decisió important. Els resultats ara us els mostraré. Hem aconseguit una visualització molt més gran de la neologia i de l'Observatori i de l'UPF, perquè aquells últims dies de desembre es parla molt de neologia de l'Observatori, de l'UPF i de l'Institut d'Estudis Catalans en els diaris i en els mitjans de comunicació en general. Hem creat una actitud positiva cap a l'evolució de la llengua entre els parlants, perquè els parlants tendeixen a pensar que si aquesta paraula no és al diccionari no és correcta, no està bé i no l'hem de fer servir. No és que hi tendeixin, però hi ha una certa línia de pensament que va en aquesta direcció. De fet, els estudiants ens arriben pensant això primer de carrera. Llavors això, amb aquesta campanya es pot corregir molt perquè se'n parla molt durant uns dies. Bé, el que podem dir és que ara ja és una iniciativa implantada, reconeguda i, com deia el Gerard, esperada. Aquesta campanya té quatre fases. Comencem al principis de novembre. El que fem des de l'Observatori és seleccionar aquests neologismes que han tingut un paper important durant l'any. En seleccionem una dotzena i llavors fem la fase de discussió. Passem a una vintena de lingüistes externs, lingüistes dels mitjans de comunicació, de les institucions, d'altres universitats, aquesta llista, per veure si n'hi ha alguna que traurien i alguna altra que afegirien. I amb això tanquem la llista dels 10 neologismes que llancem a votació popular al començament de desembre. Tenim aquesta campanya engegada durant 3 setmanes i cap al 20 de desembre, en qualsevol cas abans d'anar-nos de vacances de Nadal, arribem a la fase final, que és quan tanquem el formulari i l'endemà doncs, apareix a tot arreu, perquè realment aquell dia és com si hagués nevat i en comptes de neu hi ha neologia per tot arreu, per tots els diaris, la tele, la ràdio, doncs quin ha estat el neologisme guanyador. A veure, perquè veieu, aquí hi ha un vídeo, però no el posaré, és perquè veieu com els mitjans de comunicació s'han arribat a fer ressò d'aquesta campanya d'una manera magnífica. Aquest vídeo els podeu trobar tots per internet, aquests vídeos, com va arribar un moment que el Telenotícies va fer, ells, no nosaltres des de comunicació, sinó ells, van fer un vídeo de 2 minuts explicant els 10 candidats, explicant que l'UPF, que l'IEC, que l'Observatori i convidant la gent a participar. Això ho van treure per engegar el Telenotícies d'un diumenge en horari de màxima audiència. La gent van començar a votar d'una manera boja. El primer any, quan ho vam llançar, van votar 200 persones i estàvem tan contents, i havien votat 200 i va guanyar Estelada. El segon any van votar 1.500 persones. Catalunya Ràdio ja havia vist que això era una campanya interessant i ens havien convidat al programa abans de llançar-lo o quan el vam llançar durant la votació. L'any 2016 ja van ser 1.700 i així va anar pujant. Aquesta pujada de 1.700 a 5.600 del 2016 al 2017 el va marcar el Telenotícies, així de clar. També us he de dir que va guanyar la paraula amb què
van engegar el vídeo, no? Això també impacta molt. I a partir d'allà hem anat tenint una pujada gradual, amb l'excepció d'aquest any passat, que hi va haver més problemes imprevistos en la difusió de la comunicació, però fixeu-vos que l'any anterior ja havíem arribat pràcticament als 10.000 votants. Els neologismes que han anat guanyant, ja ho veieu, no sé si ho veieu, és petitet, estelada, dron, vegà, vegana, cassolada, sororitat. L'any 2019 hi va haver aquest empat entre l'animalista i l'emergència climàtica, l'any passat el coronavirus, no podia ser d'una altra manera, i aquest any 2021 el negacionisme. Us he volgut dir les paraules guanyadores perquè veieu que en aquesta feina de divulgació també toquem, encara que no volguéssim ho faríem, però també toquem els temes sensibles amb els quals creiem que ens n'hem de fer ressò, no? I així hem parlat de la transfòbia, hem parlat de l'emergència climàtica, hem parlat dels migrants i hem parlat d'un munt de temes que ens interessen. Us he deixat aquí aquests enllaços a la pàgina de l'Observatori, a la pàgina del cercador on trobareu tots els nostres neologismes, a la pàgina de la Neulosfera, el neologisme de l'any. Ara me n'adono, no té pàgina pròpia, potser l'haurem de fer, o una pestanyeta en algun lloc, però jo volia acabar amb una reflexió personal com a investigadora que fa divulgació, ja més enllà de tot el que hem dit durant tot el dematí. Costa molt fer divulgació, has d'arrencar les hores d'allà on no hi són, però jo com a mínim veig dos aspectes molt positius. Un és que tu sents la responsabilitat de traslladar a la societat una part del que tu fas, com deia el Paco, amb els diners que es gasten, doncs que sàpiguen què fem, no? Però després també n'hi ha una altra, i és que la divulgació t'obliga a sortir de la feina cada dia, de la recerca que fas cada dia, i mirar-te-la des de fora amb uns altres ulls, i de vegades això també t'il·lumina i et fa portar la recerca, de vegades te la reorienta una mica, i això, si més no, sempre és interessant perquè tu mires una mica des de fora. I moltes gràcies.